Bon dia, amants del teatre. La Isabel i jo us parlarem d'una obra còmica, una obra molt especial, una obra que varen fer els còmics de Sant Llorenç, que porta per títol La Gàbia de les Boies. A Figueres hi ha grups amateurs amb resultats dignes de professionals. La Gàbia de les Loques, o La Gàbia de les Boies, va ser el repte d'interpretar una obra de text, música i ball. Cal elogiar el paper del director, en Joan Serrat, en Pau Descansi, que tenia una caixa d'eines molt personal, un tirabuixó per extreure el millor de cada actor, un paper de vidre màgic per polir els arts i una destral per tallar l'excés de morfilles. L'obra enlluernava per la magnífica posta en escena, en especial el vestuari, que era farcit de lluentons i plomes, tal com correspon a aquesta obra del tipus còmic. I bang my own drum, something is noise, I think it's pretty. And so what if I love it sparkle and it bangle? Why not try to see things from a different angle? Your life is a sham till you can shout out, I am what I am. L'obra és còmica. Els protagonistes són els amos d'un cabaret i, a més, són homosexuals. D'aquí hi ha el nom de Gàbia de les Loques. I han de rebre la família de la xicota del seu fill, que són conservadors. Aquest és el nus de l'obra. Els protagonistes versus els seus antagonistes. Hi ha gags memorables, com el de convertir l'apartament cookie dels dos protagonistes en una llar seriosa. Posen un crucifix i, quan se'ls pregunta sobre l'interès artístic de l'escultura, responen: miri si és antic, que és de 400 anys d'abans de Jesucrist. Entregat de l'elenc d'actors i tot l'equip de producció. L'obra gira a l'entorn dels dos actors principals, que són Ricard Sedó i Joan Tomàs. En Joan Tomàs, en concret, fa el paper de Zazà, un personatge que li permet mostrar el seu talent per l'humor, tant pel que figura en el llibretó de l'obra com la seva extraordinària capacitat d'improvisació. L'obra va fer un tour inmutable. Estrena Vila-sacra, Bolos de Saret, Vila-Bertran, Llers, Sant Llorenç de la Muga i a Figueres el 19 i 20 de novembre. En el teatre hi ha un termòmetre per mesurar l'escalf que el públic dona a una obra. Aquí, a La Gàbia de les Loques, el públic d'espectadors van omplir en dues ocasions el Teatre Jardí de Figueres. Còmics de Sant Llorenç i benvinguts a La Gàbia de les Loques.